Enguany la temporada s'inicia amb Ariadne of Naxos de Richard Strauss, fruit d'aquesta col·laboració entre aquest gran compositor i Hugo von Hofmeister, del qual va donar lloc una de les singulars col·laboracions en la història de l'òpera, entre aquests dos grans personatges. Aquesta història ens parla una mica en el debat entre Zerbinetta i la tràgica Ariadne, en què debateixen sobre l'amor. Mentre una té la visió de Zerbinetta de la frivolitat, l'altra parla de l'amor aspiracional. La posada en escena de Katie Mitchell, que vam gaudir també amb Lessons in Love and Violence, és garantia d'una òpera absolutament irresistible.